Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com pot afectar el fons sobre el nostre motiu principal. Ja sabeu que en macrofotografia i en fotografia d'aproximació és quasi tan important el fons com el nostre subjecte principal. Per tant, el lloc que col·loquem de fons tindrà un pes específic important dins de la nostra imatge. Aquí us ensenyarem com en un lloc molt concret hi ha diferents flors que depèn del que col·loquem al seu darrere, si són fenassos d'un prat verd, si és el color terra de l'argila d'un camí o si és la zona d'ombra d'un bosc d'alzinar, complementarà d'una manera o d'una altra el nostre motiu principal. En aquests casos també és interessant tindre trípodes d'aquestes característiques que permeten posar-lo molt proper a terra. En aquest cas, el nostre protagonista és d'un color rosa, pàl·lid, molt bonic, i el que farem serà intentar col·locar de fons un color verd perquè la composició tindrà aquest joc de colors, que en principi són bastant oposats els dos. Bueno, oposats, complementaris. Veureu com en una única situació, com que tenim molts possibles protagonistes, escollirem el nostre en funció del color que vulguem col·locar de fons també. En aquest cas, començarem primer per col·locar un color complementari, després col·locarem un color més similar amb el de la pròpia flor i per últim generarem un contrast lumínic potent. En aquest cas, el nostre protagonista es mou molt perquè fa una mica d'airet. Hi ha diferents mètodes de subjecció. Hi ha unes pinces més específiques i, si no, podeu comprar un pal d'aquests de fusta i una agulla d'estendre roba i va fantàsticament bé. El que hem de procurar en aquests casos és que la pinça que acabi subjectant a la planta que no faci pressió completa perquè no l'acabem perjudicant. Perquè sí que és cert que hi ha algunes pinces al mercat que el que fan és una pressió tan forta que acaben seccionant la tija i llavors i veieu com quan a colors tenim una composició molt interessant. Seguim treballant a diafragma nou. Diafragmes molt tancats a mi no m'agraden perquè és quan comencen a aparèixer els típics problemes de difracció que també us hem comentat abans. Si volguéssim, per exemple, tindre tota la flor a foco, el que jo faria en aquest cas seria fer un apilat d'imatges, enfocant els diferents plans que em permet aquest diafragma nou. Entre diafragma 7.1 i 11 són prou bons. Quant als fons, ja tenim aquesta primera imatge. Motiu principal rosa i fons de color verd. Ara intentaríem col·locar de fons un color que sigui més harmònic amb el nostre motiu principal, com seria aquest color terrós del camí que tenim aquí al darrere, i per últim generarem un contrast lumínic potent.